El Gran Teatre d'Alzira ha acollit un dels concerts més esperats de l'any. El pati de butaques s'omplia de nou fins penjar el cartell de complet al concert extraordinari de Nadal oferit per la Societat Musical d'Alzira. Pràcticament durant tota l'assistència de la Societat Musical aprofitem el concert de Nadal per a felicitar a tot el poble d'Alzira i per a esperar que vinguin els nostres músics professionals que estan vivint en altres poblacions, en Madrid, Barcelona, per a la resta d'Espanya, que venen a aquest concert el que pot i s'ajunten tots els companys. Antics alumnes formats a l'escola alzirenya que avui triomfen a nivell professional a bandes nacionals i internacionals. I això en tots els concerts, per les dates que estem, si han pogut vindre alguns a col·laborar, sempre és d'agrair que se recorden de la banda del seu poble o d'Alzira en aquest cas i que estiguem amb nosaltres, però solen vindre a col·laborar quasi tots els concerts. Un concert de reencontres i també d'homenatges per a aquells músics de la banda que complixen les seues noces d'argent. També aprofitem el concert de Nadal per a ficar la insígnia d'argent a aquells músics que porten més de 25 anys o que fa 25 anys que entren a formar part de la banda sinfònica i que continuen actius en el món de la música, o bé de forma professional o bé de forma amateur. En aquest any tenim 5 músics que anem a imposar-los la insígnia d'argent. Sí, el concert de Nadal és un concert tradicional, en les dates que estem, què menys, no? Efectivament, hi ha diversos aconteciments, entre altres coses sempre reconeguem la tasca dels músics que continuen actius i fa 25 anys que entren a la banda, la banda o l'orquestra de la Societat Musical, no? Sempre hi ha músics que tardem en veure perquè estan fora i venen a posta al concert i és un concert bonic. Una novetat al concert d'enguany és la incorporació a la banda de 2 músics formats a l'escola d'adults. Sí, la veritat és que l'escola d'adults es va ficar en marxa a la societat fa 5 anys, ara fa 5 anys. Era una aposta forta i arriesgada, perquè l'ensenyança dels adults, la veritat és que és una ensenyança especial, no? Normal és que els xiquets siguin els que agarren pront de les coses i agarren la música. Els adults agarren pront de les coses teòriques, però la pràctica es costa més, no? La veritat és que, com diguem vulgarment, la primera fornada de músics, a més és un matrimoni d'amics encantador, Paco i Amparo, que els coneixereu, en fi, s'incorporen a la banda ara, no? No fan l'entrada oficial a Santa Cecília perquè són adults, són persones, ja no són xiquets, òbviament, no? Però, en fi, també se van a fer una foto amb vosaltres per recordar aquest dia, que tenen la mateixa il·lusió que un xiquet. En total 120 músics sobre l'escenari dirigits per Àngel Crespo i el director convidat d'enguany, l'alzireny Francisco Arnalte. Sí, també aprofitem sempre el concert de Nadal per a convidar algun músic professional de la casa per a dirigir una part del concert. En aquest cas és Paco Arnalte, músic d'Alzira, que està com a director en la banda de Daimús, que és professor de flauta, professor de solfeig, professor de secundària, té un ampli currículum que se pot veure en el programa que tenim demà. I dirigirà la primera part i la segona part ho farà Àngel Crespo. En Nadal normalment sempre portem a un director d'alzireny que així de la Societat Musical. Algunes vegades ha vingut alguna personalitat, com Garcés Asensio o altres directors invitats, però seguint, podríem dir, la llista de directors d'Alzira, este any li toca una mica un companyer, és Paco Arnalte. Junts interpretaren un variat repertori amb obres d'autors com Van der Ros o Bar Piqueur, amic personal de Crespo. Pues de tot, perquè quan hi ha 2 mitges parts i cada una la fa un director, Paco ha elegit, o s'ho conté ell, ha elegit un programa adequat per a la banda, que no siga excessivament complicat, però que siga d'impacte, i nosaltres també anem a ficar algunes xicotetes xolles. El concert anterior de Santa Cecília, abans del certamen, vam nombrar a Bar Piquer, un amic belga, compositor de Santa Cecília, que anem a continuar tocant música d'ell aquest any, alguna sorpreseta que sempre tenim per aquestes fetges. El cicle de concerts nadalencs finalitzarà el proper 28 de desembre. A la festa tenim el concert de l'Orquestra de Cambra en l'Església de Santa Catalina el dia 28, en la coral de Picassent i la coral de Montserrat, en 5 solistes, és un concert a les 10 de la nit, molt important, un concert de Nadal, ja l'han fet el dissabte passat en Picassent i el diumenge farem el Montserrat en un gran èxit. Amb este concert, la Societat Musical d'Alzira s'acomiada d'un any marcat per l'èxit i el treball. Un balanç important, han fet moltes actuacions, hem treballat molt, han tingut un certamen en Altea on hem aconseguit un primer premi, hem aconseguit la batuta d'or per al director, hem aconseguit el millor solista del certamen i, en fi, molt important, hem fet el certamen d'Altea, com ha dit, en el 5 de desembre
i a la concert de Nadal han fet al voltant de 65 actuacions durant tot l'any, és una tasca molt important. A part d'això portem el tema de l'escola, que com ja sabem tenim més de 400 alumnes en aquest any, que és un tema important. Felicitar a tots els Nadal, a tots els alcidents i els que venen a escoltar els concerts, els ho agraïm moltíssim, els que vingueren a Altea, que es van portar fantàsticament, pareixia que teníem estifosi darrere, i això vull que us anima. Donar a tots les gràcies i felicitar els Nadals. Una felicitació que, com no podia ser d'altra forma, arribava acompanyada de bona música.